Hola, alumnes de robòtica. Anem a començar un nou tutorial i a partir d'ara anem a deixar de treballar en el Tinkercad Circuits i anem a fer dissenys 3D. Els dissenys 3D ja van començar a fer-los en el primer trimestre, utilitzàvem per a fer-los l'SketchUp, però aquesta vegada anem a seguir treballant en el Tinkercad, que té un apartat de disseny 3D que vos resultarà inclús més senzill que l'SketchUp, d'acord? Aleshores, com ja teniu un usuari creat, que el tindreu en circuits, d'acord? Quan entreu ací en la columna de l'esquerra li doneu a dissenys 3D i podrem començar a dissenyar des d'esta mateixa pàgina, d'acord? Us recorde que l'usuari i contrasenya són els mateixos que en el Tinkercad Circuits perquè, com veieu ací, és exactament la mateixa plataforma. Per tant, li anem a donar a crear un disseny. I ara ja estem dins del que serà la nostra plataforma de disseny 3D, en Tinkercad. D'acord? Us la presento, esta és la zona de treball, la zona central. Així tenim una reixeta que té una separació, els quadrets xicotets, nostres grans quadrets xicotets tenen 1 mil·límetre, això ho podem canviar, podem posar que en tinguen 0,1, podem posar que en tinguen 5 mil·límetres, depenent del dibuix, l'escala que estem utilitzant. La reixeta també la podem canviar, la podem ficar en polzades o en mil·límetres. Les polzades és una unitat anglesa que a nosaltres no ens convé i per tant anem a treballar sempre en mil·límetres. D'acord? Així tenim les formes bàsiques, que com veieu són cons, semicercles, piràmides, una cunya, un polígon, ne tenim moltíssimes, ja predefinides, solament les tenim que agafar i arrastrar-les hacia la reixeta. També tenim lletres, nosaltres podem canviar el color i es podem canviar el tamany. Però anem a començar avui modificant i editant un cub en 2 cilindres, un en cada cara, en 2 cares de les 6. Aleshores, agafem el cub i l'arrastrem així al centre de la reixeta. D'acord? Això ho fem en el ratolí, en el botó esquerre, sense soltar, l'arrastrem fins així. Podem aproximar-se, fer zoom en estos 2 botons o en el scroll en la rodeta del ratolí, d'acord? I podem orbitar la figura utilitzant el botó dret sense soltar, d'acord? Com fèiem en l'SketchUp. Aleshores, tenim així un cub, d'acord? I si el seleccionem, podem veure que pot ser o hueco o sòlid, l'anem a deixar sòlid, el del hueco ho treballarem en una altra pràctica més endavant, li podem canviar el color, podem fer verd, podem fer taronja, l'anem a deixar roig, d'acord? Li podem canviar l'amplada, l'altura i la longitud. Per ara és de 20 per 20, el podem fer de 30 per 30, però bé, simplement sabeu que des d'ací es pot anar canviant, li posem 20, directament l'escrivim i el deixem de 20 per 20. Això també es pot fer arrastrant des dels quadrats blancs, des dels negres solament estirem en una dimensió, d'acord? Si seleccionem este o este, i així modifiquem aquestes 2 dimensions. Si apretem el Shift, que és la fletxa que està baix de les majúscules, la fletxa per escriure en majúscula, si el mantenim polsant aquesta tecla i arrastrem, manté la proporcionalitat i modifica les 3 dimensions a la vegada. De moment l'anem a deixar així, no importa molt la mesura que tinga, i el que anem a fer ara és col·locar-li un cilindre així damunt i un cilindre en esta cara, d'acord? Per tant, per a fer-ho, el que anem a fer és, si agafem el cilindre i el posem així al costat, i ara l'alcem, i ara l'arrastrem cap així, pareix que estiga damunt, però realment si fem zoom i ens aproximem, podem veure que era una sensació falsa, perquè està a una certa separació. Per a que això no passe, us vaig ensenyar a situar-lo exactament damunt dels objectes, sense que n'hi hagi ni 1 mil·límetre de separació, perquè moltes vegades aquestes peces seran impreses en 3D i aleshores aquesta separació
no ha d'existir. Han de ser peces que estiguen connectades a la perfecció. Seleccionem el cilindre i en el botó suprimir l'eliminem. I ara el que vaig a ensenyar-vos és com situar-lo damunt d'esta cara. Li donem així que fica pla de treball. El pla de treball que tenim normalment és este blau, que està baix. Aleshores, seleccionem un nou pla de treball i li diguem que el situe damunt d'esta cara. I ara, com veieu, ha creat una reixeta, un nou pla de treball justament sobre esta cara. I ara, al situar el nostre cilindre, el posarà exactament damunt. Val? Mireu, té una longitud de 20 sobre, i l'anem a ficar de 10. D'acord? Ara li donem a pla de treball i apretem fora de la reixeta i desapareix. Tornem a orbitar i ara l'anem a situar en esta, per exemple. Li donem pla de treball. Com veieu, crea ara un nou pla de treball sobre eixa cara i ara agafem el cilindre i el col·loquem així i estarà situat exactament damunt de la cara. Val? I ara l'anem a fer de la mateixa mesura que l'anterior, de 10. Aleshores, seleccionem així, era de 20. Si volem fer-lo exactament de 10, podem polsar ahí, 10 i intro. I ja està. Per tant, mireu, si seleccionem això, en les fletxetes de l'ordinador també el podem situar cap a l'esquerra o cap a la dreta. D'acord? I ja està. Esta és la pràctica d'avui. Me teniu que enviar això, si voleu, per a que sigui un poc més complet, este cilindre l'anem a canviar a blau, este taronja i este roig. Bueno, que cada peça siga d'un color diferent, per a que s'acostumeu a canviar els colors, i fins avui ho tenim bé, que entreu a la plataforma, que sapigueu arrastrar figures i ja està. Per tant, veieu que així dalt a l'esquerra tenia un nom predefinit, jo li ficaré així, Vicent Marí, i està el meu nom en el meu disseny 3D, en què m'envieu una fotografia, una captura de pantalla en l'ordinador, o li feu una foto en el mòbil i me l'envieu per aules, ho tindreu tot fet per aquesta setmana. Val? La setmana que ve seguirem fent algun disseny i a veure si d'ací algunes setmanes podem construir una cosa semblant. Les manetes ja les tenim predefinides, per exemple, per a fer el Minion. Això és una semiesfera posada damunt d'un cilindre. Jo crec que podrem arribar. D'acord? Així que res, vos anime a que m'envieu els vostres treballs. D'acord? Vinga.